Pues continuem en la Mar Salà i anem ara a parlar de joventut i d'un llibre. Un llibre que es diu El llibre blanc de pràctiques innovadores en matèria de joventut. Este llibre respon al Premi Culturama a la innovació en matèria de joventut, tots aquests projectes que tenen a veure en la joventut. I per a parlar d'este llibre i de lo que conté, tenim així a Marisa Roig, ella és de Culturama. Hola, bona vesprada. Hola, molt bona nit. I a Juan Medina. Hola, bona nit. Molt bona nit. Estava dient que respon a un premi, no?, este llibre. Sí, és que l'empresa Culturama, amb el motiu del 15è aniversari de la seva creació, decidirem que, com que un dels àmbits d'actuació més importants que tenim a l'empresa és joventut, consideràvem que estaria bé fer com a acte commemoratiu un premi, la creació d'un premi. Ve també per investigar un poc quines eren les noves tendències d'oci que hi havia ara mateix al carrer. I bé, farem la creació del premi, se'ns va ocorrir comptar amb la col·laboració, en aquest cas de Jovesnet, del Consorci Jovesnet, també de la Universitat de València i de la Diputació Provincial de València, que van ser els que es van oferir a editar el llibre i a fer la impressió. És per això que ara el tens ahí. I el que fa és recollir la iniciativa premiada, que són els centres juvenils Don Bosco, i una altra iniciativa que té un accèssit, que són la Mancomunitat de Municipis de la Safor. La resta de les iniciatives són d'entitats que han col·laborat amb nosaltres. Ajuntament de Mislata, Ajuntament de Xirivella, així fins a 10 també. I totes aquestes iniciatives, que són les que componen el cos del llibre, estan destinades a la joventut? Estan més destinades als tècnics que treballen en la joventut per a que puguen fer coses noves en ells, no caure en la dinàmica de sempre. Clar, perquè ha canviat molt, no?, en el món de les pràctiques en matèria de joventut. Bueno, lo que hay nuevas iniciativas, van habiendo nuevas iniciativas y nuevas situaciones de la juventud en sí, entonces hay que abordar los problemas que tienen con proyectos donde los ayuntamientos sobre todo queremos abordar para intentar solucionar y para que los jóvenes además tengan el protagonismo que es necesario en estas acciones de juventud, ¿no? Porque a veces son de tiempo libre y otras puede ser pues, para atajar problemas que tienen, como encontrar empleo o situaciones de formación. I vosaltres des de Culturama també treballeu en això, en la innovació, sempre en aportar en matèria de joventut i d'animació, sempre anar més enllà i el que deia també, potser acomodar el nou entorn de la joventut, perquè és molt diferent. I perquè en 15 anys que nosaltres, ara ja en són 16, que porten funcionant, un poc el perfil sociològic dels joves en els que hem treballat ha canviat prou. Necessitem també algunes eines que ens ajuden a adaptar-nos. I el llibre que ens has dit que conté els projectes, però quina utilitat tindrà aquest llibre? Bé, la idea és que siguin iniciatives exportables a altres entitats, vull dir, aprofitar l'experiència que pot ser a Quart de Poblet tenen en la creació d'una oficina d'emancipació i que altres pobles de la província o de la Comunitat Valenciana puguen aprofitar aquesta experiència per copiar-la, literalment, o per adaptar-la a la seva realitat. Clar, vols dir que qualsevol tècnic de joventut d'un ajuntament o potser d'una entitat, d'una associació, trobarà així unes eines importants, ¿no? Esa es la idea. Sí, porque además está recogido lo que es la metodología de trabajo. Digamos que está el código abierto para que se pueda copiar o adaptar al municipio o a la asociación, porque también hay proyectos de asociaciones. Sí, hi ha dos projectes d'associacions. Uns són els guanyadors, perdona, i els altres són l'associació que s'encarrega del Festival de Cinema en Valencià a Picassent, que es diuen La Fàbrica de la Llum. Que era Inquiet, no? Inquiet, el Festival Inquiet. Estem veient imatges de la presentació d'este llibre, en la que van assistir molts tècnics de joventut, molts també regidors d'Ajuntament en matèria de joventut i molta gent interessada en este tema. Sí, la veritat és que farem sort perquè l'acte va interessar i el farem a Diputació perquè el que deia abans, la Diputació ha col·laborat pagant la impressió, comptarem amb la presència de la nova directora general de l'IBAG, amb la gent de la taula, evidentment, són les entitats col·laboradores, i amb altres regidors de joventut nous, que encara no coneixíem i que es van voler acostar. Nous i d'antics, que també van voler acostar-se. Sí, algo que se comentó allí precisamente, que nos encontrábamos diferentes entidades implicadas
pues bueno, que trabajamos con los jóvenes y que era un buen momento de partida, que Culturama ha conseguido ese logro, de alguna forma, porque ya sonó que esté Diputación, que esté el IBAG, que esté la universidad, que esté Ayuntamientos o que esté la Xarxa Jovesnet, que son 22 municipios, pues de alguna forma lo que nos están pidiendo los jóvenes también es optimizar esos recursos, esos técnicos, que hay muchos técnicos trabajando, para trabajar conjuntamente para dar soluciones. Y yo creo que eso consiguieron en la presentación del libro y, en fin, en el libro también, porque és el trabajo de mucha gente. El millor també és que Culturama, clar, està més arran de terra, no? Més en contacte directament en la joventut, a lo millor com escaló, no? I Nexe d'Unió, pues, és la seva feina també, no? El traslladar lo que els joves demanden. Bueno, el que hem fet així ha sigut un poc més al contrari, hem replegat el que s'està fent i ho hem ajuntat tot, vull dir, no el que estan fent els joves, encara que era la intenció primera. Claro, la intenció primera era aconseguir les iniciatives que els joves estan portant endavant per a d'ahir que els tècnics puguem aprofitar, però finalment això és una cosa viva i ha anat evolucionant cap ahir. I bé, ara estem començant a preparar l'edició del 2012 i no sabem què eixirà. Esperem que vagi bé i que la gent participi. Sí, perquè, clar, això és el resultat, no? Però el que és el treball, el que també aprofiteu, és tot el treball fins a arribar així, no?, al llibre. Bé, sí, el que farem nosaltres, en el premi es va obrir una convocatòria i es va presentar una sèrie d'entitats, unes eren associacions, les altres eren regidories, i bé, tots tenien projectes més o menys interessants, però clar, hi havia que donar un premi. Hi havia un premi metàl·lic i després hi havia que nomenar també alguns accèssits. I sí que ha sigut un treball interessant el fet de posar-nos en contacte amb cada tècnic de cada ajuntament, mirar quina de les experiències que ells estaven fent podia ser interessant. Sí, ha estat enriquidor, la veritat. I els joves què opinen? En els joves encara no hem parlat. De moment hem parlat en els tècnics. En qualsevol cas, de cada experiència sí que n'hi ha un poc d'una avaluació, perquè són experiències que ja s'han fet. Exacte, les dues que premiades estan completament desfetes, de tot, pas per pas el que han fet, sí, estan totes iguals. L'estructura sempre és la mateixa per a tots. Hay muchos proyectos que donde el protagonismo real lo tienen los propios jóvenes, que lo desarrollan ellos, desde la organización a la ejecución, y es de los jóvenes para los jóvenes. A veces las asociaciones o los ayuntamientos ponemos los medios y ponemos incluso a lo mejor la metodología, pero la verdad es que no son los que opinen, es cómo lo hacen ellos, ¿no? Participan directamente y son los creadores y los protagonistas, y eso es lo importante. I més en un món tan canviant, no? I més els joves. Com serà? Feia falta, no?, esta iniciativa. Esperem que sí que farà falta. Molt bé, doncs Marisa, Juan, moltíssimes gràcies per enhorabona, perquè ja ha arribat el llibre, enhorabona també als projectes i a les entitats que han guanyat este Premi Culturama a la innovació en matèria de joventut, i a continuar treballant per oferir això eines a la gent que treballa en la joventut. Moltíssimes gràcies. A tu per convidar-nos. I ara continuem en la Mar Salà, fem una xicoteta pausa i tornem de seguida.